de fuga és un llibre que recull 21 assajos de temàtica diversa que incideixen en territoris i camps des de les humanitats fins a coses relacionades amb la vida del nostre present i altres aspectes més, diríem, permanents o de reflexió, diríem, sobre la condició humana intemporals. Joan Fuster deia que llegim per comprendre'ns, per comprendre a l'altre i per comprendre el temps que vivim. I jo crec que escrivim també per aquestes tres mateixes coordenades, per aquests mateixos impulsos. Dins dels aspectes sobre el present, o sobre el nostre present, hi ha diversos assajos. Un d'ells analitza o reflexiona sobre el fenomen de la postveritat i un altre sobre els elements que participen en la qüestió de les celebritats, aquesta mena de figures que els mitjans de comunicació, especialment determinades cadenes de televisió, construeixen i eleven a màxims referents socials. Una de les reflexions que faig sovint en els meus llibres és a propòsit del paper de la literatura, de la utilitat de la literatura. I en aquest sentit, així recull diversos assajos que incideixen sobre si la literatura, per exemple, ens transforma com a persones o ens fa millor persones. I també hi ha un assaig sobre la novel·la de Joan Benessiu, Gegants de gel, que fomenta o naix al redós d'una reflexió de la frase d'un filòsof que diu que l'home es comprèn narrativament. Bé, una de les fonts d'inspiració de la meva reflexió, dels meus assajos, prové de la poesia, d'alguns poemes concretament. I així recull diversos poemes que a partir d'ells faig una excursió. Entre ells un poema de Francesc Parcerisa que es diu Contenidors i és tota una reflexió sobre aquests marges entre els individus, marges socials, de ser d'una classe o de ser d'una altra o de viure en unes condicions o viure en unes altres. També hi ha un poema de Nassim Quimet sobre la vida que trobo que és molt interessant i que és tota una gran lliçó sobre com donar-li sentit a la vida. I per últim també hi ha un poema de Joan Margarit que m'ha portat a una reflexió interessant sobre la qüestió de com els adversaris i com els enemics, per dir-ho així, ens mobilitzen les nostres energies i ens porten a l'acció. Bé, una de les coses que sempre m'ha resultat d'interès és la relació amb el nostre medi, amb la terra. Jo soc de la Vall de Guadalest i sempre la Vall de Guadalest i la terra de les dues muntanyes que la formen, Aitana i Serrella, sempre m'han resultat molt eloqüents i m'han dit moltes coses. Així, en el llibre, Impuls de fuga reflexiona sobre diversos aspectes, per exemple, les teories del Pere Jaume, que és un escriptor i un artista, sobre que les muntanyes parlen, diuen un text concret, o un poeta menorquí, el Pons, que té uns dietaris preciosos sobre la seva relació amb la terra. Jo també, en un altre dels textos així replegats, parle dels marges de pedra, que pense que és un dels elements de la nostra vida agrícola i material, que és per un costat una cosa identitària, però també és una qüestió que dona compte de la nostra relació material i també de la nostra estètica, diria jo. Un dels temes que considero importants en el món actual és el de l'espiritualitat, entesa en un sentit diferent, per descomptat, al que és les religions o les filosofies, tot i que per a nosaltres crec jo que el budisme, per exemple, és més que res una filosofia. Bé, les meves reflexions en Impuls de fuga van sobre diversos aspectes d'aquesta espiritualitat. Hi ha un text que reflexiona sobre
els motius pels quals el mindfulness té l'èxit que té en l'actualitat és, crec que, una demanda social, però és una demanda que es correspon a unes necessitats que, d'alguna manera, aquestes filosofies orientals o aquesta filosofia, que és el budisme, doncs aporta. Entenc la espiritualitat com l'autoconnexió amb la saviesa innata que tenim. I també crec que hi ha una gran relació entre l'art, en definitiva, i l'espiritualitat. Jo crec que l'art interessant, el bo, el profund, i parle d'art en general, la literatura, la música, la pintura, l'art en general interessant i bo és un art que ens porta a l'espiritualitat. Resumir Punts de fuga és impossible o molt difícil, perquè precisament l'assaig és com una espècie de viatge a través de viatge sense mapes, perquè un va pensant, va incorporant experiències, elements de la pròpia experiència vital o biografia, va incorporant lectures, va fent un viatge que pretén no solament portar-nos a una forma de pensar tancada i a unes conclusions sòlides, sinó que és sobretot una espècie de pensament oxigenat, pensament en llibertat, pensament que deixa, diríem, les portes obertes a anar pensant i construint coses pròpies. I el subtítol que li he posat, Pensar, crear i resistir, vol, diríem, resumir o sintetitzar el que és l'actitud que pense que hem d'emprendre davant de la vida que portem, molt afectada per els agents que volen que visquem en una banalitat contínua, en una vulgaritat i en una manipulació constant.